Bé, tenim un reguitzell d'activitats perquè fem moltes i si he de destacar algunes, destacaria, per exemple, el dissabte 18 de febrer que ens ve en Joan Vives, que és un gran comunicador de música clàssica, que ja ha vingut altres vegades i ens ha fet xerrades sobre Vivaldi o Mozart, tant vida com obra musical, i aquesta vegada ens vindrà amb un autor important de la segona meitat del segle XIX, com és Giuseppe Verdi, que és un dels músics més importants d'Europa al segle XIX i sobretot del nacionalisme italià. Xerrades que seran interessants, per exemple, farem el club de lectura el 23 de febrer, tot i que aquí està equivocat, que comentarem Anatomia d'un instante, que és un llibre sobre el que va passar concretament aquell dia 23 de febrer, el taller de memòria que farà la psicòloga Clara Esquena el 3 de febrer, aquest divendres, i acabaríem el mes amb un llibre molt interessant que seria Catalunya avui, la presentació del llibre de la Judit Pujador, que el que fa és presentar-nos aquest llibre sobre ranxos, sopes i escudelles que hi ha al llarg d'any a diferents llocs de Catalunya des d'un punt de vista gastronòmic i antropològic. Comencem el mes de febrer, el dia 2, amb el Club Malala. És una activitat adreçada a joves de 12 a 18 anys que fem conjuntament amb les educadores de carrer. Una activitat per fomentar l'educació en valors, etc. Una altra activitat que farem infantil serà Sons i Colors, és dins del programa Nascuts per Llegir. Només és per famílies amb nadons de 0 fins a 3 anys i en aquest cas serà la música, les titelles i els contes. Per últim destacaríem el rei Carnestoltes a càrrec del País de Xauxa. Animeu-vos perquè vindran amb tota una sèrie de músiques i de contes que ens faran disfrutar del Carnestoltes. L'altra de les activitats que fem a la biblioteca és el projecte Arteca, que és un projecte que el que fa és fer una exposició en aquest espai Arteca d'un artista normalment local, a canvi d'una obra, i l'obra que ens dona pot ser donada en préstec, igual que un llibre, a diferents ciutadans de Palafrugell. Aquest mes tenim l'Àlex Quílez, que ens fa una exposició, que és un artista jove de Palafrugell, que fa aquesta exposició d'aquesta obra que veieu aquí, i el mes que ve, el mes de març, tenim també una altra persona que està vinculada a Palafrugell, com és en Pere Amibilia.